Em dic Carles Gilivets i sóc el director i promotor del Festival Som de Mar. Doncs mira, arran de la pandèmia, en el 2020, a mi em va tocar passar la pandèmia a Barcelona, tancat a casa, i de fet pensàvem com d'alguna forma pensar en projectes de futur, perquè estàvem pràcticament parats, la cultura en aquell moment es va tot anul·lar, tots els festivals que hi havia en aquell any es van tenir que posposar, i en el meu cas jo venia de fer el Festival de Sitges de Terramar, que també es va tenir que anul·lar, i pensant en propostes de futur, pensant en el 2021, 2022, vaig pensar que era un bon moment per fer una proposta per a Lloret de Mar. Pensem que també va ser un estiu complicat a nivell del turisme internacional, molta gent no va venir a Lloret de vacances i, per tant, potser amb un altre tipus de perfil de propostes cultural seria un bon ganxo perquè la gent local i nacional pogués venir a Lloret. Així va sortir la idea, la vaig compartir amb l'Ajuntament de Lloret el mes d'abril, maig del 2020, i em van dir que volien tirar endavant amb la proposta just aquell mateix estiu, i ho vam fer. Vam ser dels pocs festivals que es van fer el 2020, evidentment amb totes les restriccions. Penseu que va ser molt complicat perquè la primera capacitat que teníem en buscar un festival era buscar un enclau diferent, un espai reconegut a nivell històric a Lloret, i el vam trobar, com és aquests jardins on estem ara, els jardins de Santa Clotilde, i l'altre era com distribuïm la gent amb aquestes restriccions tan dures que teníem en el 2020, però ho vam aconseguir i així va sortir el Som de Mar. Aquesta és la tercera edició, diguéssim que podria ser la primera, considerar com a tal amb normalitat, perquè estem parlant que és la primera sense restriccions, després de dues edicions amb un aforament limitat a 500 persones, i aquest any dic que és la primera perquè al final en el projecte inicial i en pensar com hauria de ser aquest festival estava plantejat que fos, tal com ho viurem en pocs dies aquí a Lloret, amb una capacitat molt més gran, amb una ampliació de quasi 1.200 persones que podran veure els concerts i, per tant, tot i que és la tercera, per mi és quasi la primera. Molt positiva, no? Pensem primer que el vídeo que vam fer de presentació del festival, veient aquests espais de Lloret de Mar, va ser un revulsiu a l'hora de pensar en com donar-li aquesta importància a les cales, a les nostres festes populars i també a través de la cultura com sentir-te orgullós de ser de Lloret. És Som de Mar, efectivament, i per tant la rebuda va ser molt positiva per a tota la gent de Lloret i per a tota la gent de la comarca. Recordo el primer any molta gent que havia deixat de venir a Lloret des de feia molts anys i va tornar precisament a través del festival, deia però on estem, quines vistes, quin espai més espectacular, i la proposta dels concerts que teníem que crec que va ser molt encertada, i per tant la resposta per part de tothom, institucions, empresaris, la implicació del gremi d'hotelers, la implicació del gremi de restaurants, tothom s'ha volcat en el festival i això és d'agrair. Doncs mira, com deia, la importància del Som de Mar és que aquest any serà la primera que podrem veure un festival ja competint amb els grans festivals que tenim al voltant de Girona. Pensem que a la Costa Brava hi ha grandíssims festivals que porten molt temps. Pensem, per exemple, Sant Feliu porta més de 50 anys, Cap Roig més de 20, Arts d'Estiu també més de 12, per tant, Som de Mar seria com el nouvingut, 3 edicions és molt poquet encara, però sí que ens estan considerant, a través de la feina que s'ha fet en aquests 2 anys de creació de marca, de posicionament també en els mitjans i de reconeixement, de portar la premsa de Barcelona, de convidar la gent que veiés aquests espais, crec que l'evolució és molt positiva i sobretot el futur que li pot esperar aquest festival sent un referent a la Costa Brava Sud. Doncs mira, estem molt contents perquè realment en un any de tornada a la normalitat, on hi ha molta oferta cultural per tot arreu, on hi ha grans artistes que estan tocant molt a prop de Lloret de Mar, les vendes estan anant molt bé. També és cert que hem fet un upgrade, hem fet un esforç en el pressupost i pràcticament estem doblant el que vam fer l'any passat en aquest sentit, i l'esforç econòmic de moment s'està traduint en que les ventes van bé. Pensem que ja tenim 2 sold outs amb Rosario i Sergio Dalma, aviat farem un altre sold out amb Joan Dausà, i dels 9 concerts crec que bàsicament tots estarem mínim en les 800-900 persones i per tant és un èxit a nivell de venda d'entrades d'aquesta edició del Som de Mar. Bàsicament un festival té 3 punts fonamentals. Un seria la cartelleria, els artistes que portem, l'altre seria l'espai on es fa aquest festival i pensem que tenim un lloc privilegiat, el següent. Crec que Santa Clotilde, que és un jardí noucentista de 100 anys de vida, reuneix tot el que podem visualitzar quan plantegem com volem que sigui un festival. La gent quan arriba per la porta principal del jardí
es sorprèn, es queda bocabadat, molta gent que se li agafa la pell de gallina perquè és que veu aquestes vistes a Sa Boadella i aquest espectacle, no?, que tenim aquí, natural, i això és un ingredient que hem de conservar, que hem de valorar, que hem de donar a conèixer també des del festival, i sobretot doncs, això és intentar doncs, que aquest espai, aquesta combinació de la part pública i la part privada, perquè els concerts es fan en una part privada, pugui tenir una relació molt cordial i de molts anys per poder mantenir això que estem construint. Mira, recordo l'any passat, entre altres artistes, que intentem sempre doncs, explicar-los la història de Santa Clotilde, i pensa que la majoria d'artistes estan hospedats a l'hotel Santa Marta, i ja és una bona arribada a Lloret quan veuen la platja de Santa Cristina. I quan arriben, entre les proves de so, sempre els diem que puguin passar a veure doncs, el palauet dels marquesos de Roviralta i les vistes des d'allà, des del Penya-segat, i tots fan aquell comentari de «això està aquí? No tenia ni idea que això estava a Lloret de Mar, quina meravella, vull tornar, vull quedar-me més dies». De fet, tenim casos d'artistes que han estat 2 o 3 dies més a Lloret a nivell personal, doncs aprofitant aquests dies de concerts per quedar-se i gaudir de les cales i de l'entorn. Va ser el cas de Pasión Vega o José Mercé el primer any, que no va poder tocar, però sí que es va quedar 2 dies a Lloret, i per tant la sensació és que estem fent una cosa molt important a l'hora d'aquest reconeixement del boca a boca també de l'artista, no?, que també pot fer d'ambaixador d'un festival. L'èxit, com dic, és aquesta conjunció de 3 potes, no? També parlem de la part gastronòmica, no? Jo, malauradament, m'he trobat en festivals que hem creat i que potser els primers anys la crítica venia per la part gastronòmica. La gent vol una experiència quan va a un festival, vol arribar amb temps, gaudir de l'espai, sopar, doncs aquesta part és important, no? I aquí, des del primer moment, haig de dir que tant des del Gremi de Restaurants, Bars i Cafeteries com el Gremi d'Hostaleria, doncs s'ho van agafar com un projecte més per Lloret de Mar, i per tant aquesta combinació de grans empresaris, de grans restaurants de Lloret, no?, l'oferta gastronòmica és molt bona la que tenim, fa que l'èxit del festival també vingui per aquesta part d'experiència prèvia als concerts. Doncs al principi no va ser molt fàcil perquè és una finca que mai havien fet res a nivell privat, no?, i en aquest cas no havien cedit el seu espai per fer qualsevol esdeveniment. Em comentaven, quan van començar a parlar amb la família, que fins i tot un director tan conegut i tan prestigiós com Federico Fellini, que volia fer una pel·lícula a Santa Clotilde, li van negar el permís, i per tant, doncs, al principi va costar una mica doncs, a l'engranatge. La predisposició va ser quan els hi vam explicar el projecte, no?, i sobretot doncs, a Anna Maria Feliu, que és qui en el seu moment va donar el vistiplau per tirar endavant aquest projecte, era per la part musical, no? I de fet ella d'alguna forma es va interessar molt en quins artistes volien programar, com es farien els concerts, cuidar l'entorn, i aquesta explicació que vam fer durant uns quants mesos va servir per després fer els acords puntuals que tenim cada any amb la família propietària de Santa Clotilde. Aquest any tindrem una nova zona, que serà a Sa Boadella, és un espai que pràcticament ens hem vist obligats doncs, a buscar noves ubicacions per a aquest aforament que s'amplia, i per tant tindrem un espai obert a tothom, gratuït. És un accés com si fos directament cap a la cala de Sa Boadella, i allà a partir de les 6 de la tarda i fins a les 10 del vespre hi haurà doncs, una proposta també gastronòmica diferent i una rampa d'accés a la gent que hagi comprat l'entrada i que vulgui accedir des de Sa Boadella fins als jardins per després veure els concerts, no? Aquest festival és possible, doncs, evidentment, a l'Ajuntament de Lloret de Mar, al seu Departament de Promoció Econòmica. Ells han tirat endavant la proposta conjuntament amb els meus companys de viatge, com és U98, Speed i Badecom DTS, i per tant a tots els patrocinadors i col·laboradors que fan possible que aquest esdeveniment cultural per Lloret sigui possible. Esperem que sigui un futur llarg i brillant i molt positiu. Tenim totes les eines perquè sigui així. Crec que aquesta edició, la tercera edició, ens marcarà una mica el camí. Volem incorporar més artistes internacionals. Tenim un públic turista que ve a Lloret de tot arreu del món, i per tant també hem de pensar en que sigui un espai de referència perquè quan estiguin durant les seves vacances puguin venir a veure un dels concerts. Aquest any ja tenim una mostra amb la cantant Liz Mitchell, cantant original de Boney M, però hauríem d'incrementar doncs, aquesta proposta a nivell de cartell amb referents internacionals i cuidar tots aquests detalls que estem comentant, no? L'espai, la gastronomia, les experiències, vincular-los a més accions que es puguin fer a Lloret durant tot l'any, vincular-nos a societats, a entitats
i empreses locals que vulguin també participar del festival i fer-lo créixer amb aquest reconeixement que a dia d'avui ja té el Som de Mar. Molt bé, moltes gràcies, Carles Giribets, i molta sort. Gràcies.